De vegades ho posem més del que caldria ciència i religió, pensant que la ciència és un domini de demostracions de seguretats. Si, en canvi, la religió és un domini de creences, de desconeixement, en el qual estem més o menys perduts. Moltes vegades, en canvi, si consideréssim realment l'aventura real de fer la ciència mentre s'està fent, l'aventura de l'exploració, no ho consideraríem tan llunyana l'una cosa a l'altra. L'aventura de fer ciència consisteix en anar explorant. Les seguretats són el final d'un llarg camí de la ciència. Quan ha començat el seu itinerari científic, el científic no sap si arribarà o no a una seguretat i s'esforça per trobar-la, però només és el final de la seva aventura que la trobarà. Igualment, en religió, l'experiència religiosa va naixent d'un llarg esforç, d'una llarga aventura de coneixement, i és només al final d'aquesta que en algun moment es pot tenir la impressió d'haver viscut una certa seguretat, una certa experiència molt intensa i corroboradora d'allò que havies cregut.